Un centenar de persones van acostar-se dijous passat a la presentació d'Enric Oliver com a alcaldable d'ERC Cardedeu. Precedit per la intervenció de l'eurodiputat Josep Maria Terricabres, Oliver va anunciar les principals apostes de la seva candidatura. Entre altres, ERC Cardedeu vol impulsar un centre cívic a la Tèxtil Rase, unir el Parc dels Pinatons i el Pompeu Fabra i crear una xarxa de carrils bici. Els eixos de treball a nivell municipal que planteja Esquerra després de les eleccions del 24 de maig són la cohesió social, la sostenibilitat i l'emprenedoria. A més, Oliver va destacar la seva voluntat de treballar des del municipi per la independència de Catalunya. En aquest sentit, l'eurodiputat Josep Maria Terricabres va afirmar durant la seva intervenció que el procés sobiranista té suport a Europa i que serà la voluntat democràtica qui determinarà el seu desenllaç. Els resultats a Cardedeu de les eleccions europees de l'any passat van situar ERC amb més de 2.000 vots com a primera força política al municipi. Durant la seva intervenció, Oliver va afirmar que la seva llista està preparada per governar. A l'acte, al vestíbul del Centre Cultural, hi van assistir també representants d'altres formacions polítiques locals, des del PSC, Avancem i Iniciativa, fins a Convergència i Unió i Gent pel Canvi.